continuació. Avui tenim així amb nosaltres el grup de danses Quiqueries de Benicalap i anem a fer-les una xicoteta entrevista perquè han actuat així en València fet per a tots nosaltres i ha sigut tot un èxit. Així que a continuació anem a parlar en Fina Meri, la seva directora, i en Merche Vilar, la seva mestra, i anem a fer-les unes preguntetes. Hola Fina, des de quan teniu el grup en marxa? Des de quan exerciu la vostra activitat? Des del 2009 es comencem a ballar nosaltres com a grup. Antes ballaven en Enrique Martí Mora, que era el nostre mestre, i va morir-se, i entonces nosaltres se crien Quiqueries en recordo. Jo me'n recorde molt bé de Quique Martí Mora perquè va ser també mestre meu en lo rap penal, quan estiguérem en lo rap penal, i guarde molts bons records. Un gran valencianista que avui en dia el troba molt a faltar el que és el valencianisme en general. Molt bé, Merche, pues no sé, ara dimos tu, per exemple, hem pogut veure en el vostre grup uns balls molt frescos, uns balls molt bonics, de molta alegria, n'hi ha moltes que n'hi ha ballets que són així un poquet més fluixets, però en este cas jo m'he donat compte que han sigut balls molt frescos. En què te bases principalment en triar els balls que teniu que ballar el grup de danses Quiqueries de Benicalap? Pues procurem, además de mantenir el folclore, procurem que els balls siguin fresquets, perquè la gent si no se mos avorrit, se mos para evitar-ho i per demostrar que el ball sigui fresquet i està al dia i a l'ordre del dia, pues es tria lo més entretingut possible, no? Com aquell que diu. Sí, així no ho hem pogut veure, Quiqueries de Benicalap, que han sigut uns balls molt frescos i molt graciosos. Bon, pues també quan parlem de grups de balls valencians, també pues, pensem que és la música, que són les jotes, el fandango, les seguidilles, però hi ha que fixar-se molt també pues, en la indumentària que porten tots ells, perquè són uns trajes preciosos, normalment reproduccions de llibres d'història de segles enrere, no és així, no, Merche? Sí, portem un segle XVIII principalment i com podreu veure portem una en farfalat, els restes anem en llisses i randes i al xicón pues, l'hem vestit avui per l'ocasió de Saragüell, com toca. I a més en eixa montera tan bonica que porta i en eixe mocaor que hi ha que veure la elegància que porten, pues en eixe traje de Saragüell hi ha que fer costar que n'hi ha dos trajes, el de Saragüell i el de Torrentí. El de Torrentí és un poquet aixina com més de gala i el de Saragüell un poquet més de la faena. I en este cas tenim una mescla de les dos cosetes. Tenim pues, de la faena i a la volta pues, de la classe, que podria ser perfectament per a donar un passeig, no? Un diumenge per la vespre. Bé, a veure, Fina, més o mango en què llocs sabeu actuar, perquè jo sé que aquests grups tenen sovint moltes actuacions per ahir. A on podries dir-nos que heu actuat? Hem actuat en la presentació, per exemple, de l'Ateneu, de la Regina, hem actuat en el Pilar, en la Verge del Pilar, anem a fer l'ofrena i ballar en la plaça d'Espanya. En qualsevol poble nosaltres fem una dansa en les Torres de Serrans, el dia de Sant Enric, com a commemoració del nostre nom. No sé, te diria tot arreu, qualsevol poble que ens puguem escoltar allí estem. Jo diria que pràcticament en tots els pobles, com feia jo quan tocava també, quan actuava i quan me dedicava a aquests grups, pràcticament actuem de totes les comarques i en tots els pobles valencians. Bé, doncs esta ha sigut l'entrevista que des de Valenciana Televisió li hem fet al grup de danses Quiqueries de Benicalap, que estem encantats que haveu estat amb tots vosaltres i que vos esperem l'any que ve i que torneu novament a estar en València Fest en tots vosaltres i així en Valenciana Televisió, que les ha oferit l'entrevista. Moltes gràcies i per a veure esta entrevista en diferit, bueno, en directe està retransmitint-se en aquest moment, però per a veure-la en diferit no teniu més que afegir a YouTube Valenciana Televisió o a Facebook també Valenciana Televisió i podreu tornar a veure-la. Un fort aplaudiment per favor a tots els assistents al grup de danses Quiqueries de Benicalap i moltes gràcies a vosaltres per vindre. Ens oferiran el Doche U. Abans hem tingut l'Uidoche i ara pues, tindrem el Doche U. Pues això són ritmes valencians en el que van el compàs 2, el primer era curt i el segon era llarg, i ara el tindrem al revés, el Doche U, en el que el primer compàs serà llarg i el segon serà curt. En tots vostès, Doche U de Canals. Ninguna gracia
pues seguim així en la...